vall de Sau abans del pantà era una vall molt dura. Jo crec que era un territori molt verge, molt salvatge. De fet, el nom de Sau ve de selva, no? Una vall envoltada de cingles, amb un poblet petit al mig, era una vall de pessebre. La gent aquí vivia als camps, vivia del bosc, vivia de les carboneres. Al mig d'això va arribar també molta immigració d'altres llocs d'Espanya. Centenars i centenars de persones que venien d'Andalusia o venien del nord. Necessitaven 1.000 persones per construir allò. 100 metres de formigó en l'aire, amb tota aquesta amplada. És que no sé, imagina't tu, no? Com les piràmides d'Egipte, que dius, com les van construir? No? Doncs ara hem de construir una piràmide, no? A la vall de Sau. Les institucions mai es van preocupar en fer la història dels pantanaires. És un misteri total. Perquè, clar, la gent no volia marxar. No volien deixar ni el bestiar ni volien deixar les collites, bàsicament.